Hola, jo sóc l'Anna i sóc PAS. I jo sóc l'Alba i també sóc PAS. Molt bé, doncs ens consta que també hi ha més gent connectada. Professora del centre. Amb 4 nets i una neta. Super. Molt bé, doncs us presento el Martín Fraso. Ell és antropòleg social, també tècnic municipal, especialista en masculinitats, i li vam demanar si podia fer aquesta xerrada per abordar una qüestió que creiem cada vegada més important, sempre ho ha estat, i ara ja també en comencem a parlar. I ens dirà també per què és tan important. Benvingut a l'INEF i endavant. Gràcies. Bon dia. En primer lloc, gràcies a l'INEF per convidar-me, per la bona rebuda i per les persones que heu decidit venir a la xerrada, conferència, diàleg, com li voleu dir. Jo avui aniré molt al gra perquè tenim poca estona i realment m'interessaria tenir un temps després per poder dialogar i debatre algunes qüestions que jo estaré comentant durant la presentació. És una presentació que jo crec que és bona mena. He tirat molt de material visual perquè les coses que explico quedin molt clares i ben il·lustrades, per tant espero que us resulti interessant. I si en qualsevol moment teniu un dubte o necessiteu realment interrompre'm per alguna qüestió, si us plau, feu. Si no, podeu esperar mitja horeta i després tindrem un moment especialment destinat a comentaris, preguntes, etc. Tothom està bé? S'escolta bé? Sí? Vale, super. Agafaré el passador de diapositives i començarem. La primera cosa que hem d'apuntar és el títol d'aquesta xerrada, que és quin paper tenim els homes en l'erradicació de la violència masclista, és a dir, en fer que la violència masclista deixi d'existir. Jo el primer que us volia compartir, passaré per 5 punts, la xerrada girarà al voltant de 5 punts, i el primer que us volia compartir són les reaccions i pensaments que els professionals i també les professionals que treballem a l'àmbit de la violència masclista ens trobem sovint, sobretot entre els homes assistents a les activitats que fem. Activitats com aquesta, on parlem de l'origen de la violència masclista, el per què és important erradicar-la, etc. Llavors, una primera reacció o pensament que ens trobem sol ser ja venen a donar-nos lliçons. Venen a explicar-me el que haig de fer, el que faig malament, el que hauria de fer, etc. La segona reacció és jo no soc violent. És a dir, per què m'estan parlant de violència a mi, que soc una persona que no és violenta? La tercera és jo no soc masclista. 3/4 del mateix. La quarta és i la violència que rebem els homes, què? Els homes també podem rebre violència, hi ha dones que poden tenir actituds violentes o que poden ser igual de masclistes que els homes. Què fem amb aquestes situacions? Després tenim una altra reacció que és la de comparar la realitat de moltes persones amb la realitat pròpia. És a dir, a casa meva i al meu grup d'amics veiem les dones i els homes com a iguals. Jo mai he tingut problemes. Per tant, al meu cas, a la meva vida, la violència masclista no existeix. I finalment una altra reacció o pensament habitual és allò del masclisme és una cosa del passat. La societat ha canviat molt. Com que ara fem actes reivindicatius pel 8 de març i pel 25 de novembre i fem performance i fem conferències i fem manifestos, això vol dir que la igualtat ja és una cosa de facto, que ja no hem de lluitar per aconseguir una igualtat i per tant la violència no existeix. Us volia posar això per contextualitzar més que res perquè s'entengui que les persones que treballem en aquest àmbit treballem molt amb el descrèdit i amb l'escepticisme. És a dir, treballem molt amb persones que no creuen que d'allò del que estem parlant existeix ni que és un problema social sobre el qual hauríem de fer coses. El segon punt serà un brevíssim exercici que us proposaré de reflexió interna per veure si algunes d'aquestes afirmacions estan fonamentades o es poden debatre, si tenen raó o si no tenen raó. Llavors, la primera cosa que us demanaré, no us preocupeu, no us faré fer el ridícul ni exposar-vos ni parlar en públic, no patiu. L'únic que us demanaré és que penseu.
primer us demanaré que penseu internament en una dona que sigui important per vosaltres. La que sigui, pot ser la vostra parella, la vostra germana, la vostra millor amiga, pot ser la vostra mare, qui vulgueu. Ha de ser una dona que sigui important per vosaltres, preferentment una dona que sigui adolescent o adulta, si és possible. Un cop tenim ja en ment aquesta persona, us demano que us imagineu que aquesta dona està caminant pel carrer, sola, un carrer fosc, de nit, a les 4 de la matinada. Podem imaginar-nos que això està passant a la ciutat de Barcelona, en un dia entre setmana, i que està buscant una parada d'autobús per poder tornar a casa. Imagineu-vos l'escena, com és l'entorn, com pot ser que se senti ella. El tercer punt és pensar, quan m'imagino aquesta dona en aquesta situació, sento alguna preocupació, alguna por? Quina preocupació o quina por és aquesta preocupació o por que sento? Pensem, sentim. I finalment, la quarta pregunta és, en aquesta preocupació que sento, apareix alguna altra persona o persones? Qui és aquesta altra persona o persones que formen part d'aquesta preocupació? És una dona? És un home? És un grup de dones? És un grup d'homes? Què és el que em preocupa i en relació amb qui? Jo faré una mica d'espoiler, perquè habitualment, si un fa aquest exercici, que ja veieu que és molt simple, probablement la majoria de persones arriben a la mateixa preocupació, que és m'ha preocupat que algú la violés o l'agredís sexualment. També pot ser que hàgiu pensat m'ha preocupat que algú l'ataqués d'alguna manera, sense precisar, però això podria ser un atracament, una agressió física no sexual, qualsevol mena d'atac espontani, però en tot cas, normalment, tant homes com dones, segurament pensem que aquest algú que apareix a l'escena segurament seria un home o un grup d'homes en el seu defecte. Llavors, què ens diu això? Això ens diu una cosa molt important, que és que les dones tenen por dels homes, però els homes també tenim por dels homes. I això ens hauria de preocupar. Si anem a dades, que les dades realment són molt útils per analitzar el funcionament de la societat, si ens anem a l'Institut Nacional d'Estadística, podem veure que l'any 2023, que són les últimes estadístiques anuals que tenim disponibles, a l'estat espanyol hi havia 51% de població de dones i un 49% de població d'homes. És a dir, hi ha un cert percentatge major de dones que no pas d'homes a la ciutadania espanyola. Tot i això, si ens posem a analitzar els diferents tipus de delicte, persones que han estat condemnades, no només denunciades o que se sospita que han fet alguna cosa, sinó persones que en efecte han estat condemnades pel sistema judicial espanyol, ens trobem que quan es tracta de l'assassinat, que és l'expressió més extrema i més explícita de violència i més intencionada, estem parlant d'un 93% d'homes que han comès un assassinat i un 7% de dones que ho han fet. Si ens anem a tractes degradants i violència, en un sentit ampli, ens trobem amb un 95% d'homes i un 5% de dones. I si ens anem als delictes sexuals, que ja es comentava abans, prèviament a la performance, que és una de les formes i expressions de violència més habituals entre les dones joves, ens trobem amb un 97% d'homes que han comès un delicte sexual, versus 3% de dones que ho han fet. De fet, he hagut d'afegir el 3% jo perquè ni tan sols sortia de tan baix que era el percentatge. L'he hagut d'arrodonir. Per tant, la primera pregunta que sorgeix és per què les dones i els homes tenim un comportament tan diferent? És a dir, ho diuen les estadístiques, ho sentim les persones, tenim aquesta percepció, tenim experiències que ho constaten. I la resposta segurament la trobem a la cultura
i més concretament a l'educació que rebem totes les persones, tant homes com dones, en les primeres etapes de la vida. Aquí tenim una imatge que jo crec que il·lustra molt bé com la nostra cultura està dividida entre dos colors, el color rosa i el color blau, i en la idea, perdoneu, que els homes i les dones hem de tenir característiques de personalitat extremadament diferents i hem de comportar-nos de manera diferent i hem d'actuar de manera diferent com a ciutadans i ciutadanes. D'una banda, es considera que les dones han de ser sensibles, empàtiques, prudents, cuidadores, obedients, etc. I d'altra banda, es considera que els homes hem de ser durs, indiferents, atrevits, descuidats, dominats, etc. Aquesta educació, aquesta cultura que podem anomenar sexista, és a dir, una cultura que educa les persones de manera diferenciada en funció del seu sexe, ens porta a tenir creences que són molt problemàtiques, com ara les següents. Per exemple, que el món és nostre, estic parlant des del punt de vista dels homes, que el món és nostre i les dones han de mantenir-se al marge, que les dones estan al nostre servei, que si una dona no ens obeeix, això posa en qüestió la nostra virilitat, que el nostre desig sexual és incontrolable i ha de ser satisfet sempre, com una cosa que està absolutament fora de control i que d'alguna manera nosaltres l'hem de satisfer, i que sempre hem de tenir l'última paraula, entre altres creences, idees relacionades amb aquest model d'educació diferenciada. Llavors, aquestes creences han estat durant segles absolutament naturalitzades. Aquí podem veure algunes publicitats gràfiques de la primera meitat del segle XX. N'hi ha dues que són del context dels Estats Units i una altra que és del context espanyol, on veiem dones que estan absolutament al servei dels homes. En la primera imatge veiem una dona que està sent literalment trepitjada per qui podem inferir que és el seu marit, que no té, és a dir, no té un rostre, no té una imatge com a persona, sinó que el que veiem senzillament són uns pantalons i unes sabates que estan trepitjant fort, la qual cosa ens suggereix que és un home que mana i que és qui porta els pantalons a casa. A la següent publicitat veiem una imatge d'una dona oferint cigarros i alcohol, també a un home que no té un rostre identificable. I a la tercera imatge veiem una publicitat de cafè, si no m'equivoco és un cafè instantani, on el que diu, la llegenda que hi ha a la part de dalt de la publicitat és: si el teu marit en algun moment se n'adona que estàs comprant cafè instantani, podria arribar a fer això que veiem a la imatge, que és colpejar-la. Llavors a partir d'aquí suma i sigue, perquè totes aquestes creences sexistes les veiem reflectides en el dia a dia, les veiem reflectides a l'àmbit familiar, les veiem reflectides a l'àmbit de la política, a l'àmbit de l'esport, a l'àmbit de la pornografia, més concretament la pornografia convencional, a l'àmbit de l'entreteniment, a l'àmbit de la justícia, etc. Hi ha molts altres àmbits de la vida en els quals la desigualtat, l'abús de poder i la violència estan absolutament normalitzats. És a dir, és una cosa quotidiana, malgrat l'increment de les polítiques d'igualtat, malgrat l'increment de les iniciatives de sensibilització a la ciutadania en matèria d'igualtat i de prevenció de violència. És a dir, això està molt bé, són formalitats i realment s'estan aconseguint canvis, però són canvis molt graduals. Per què? Perquè el que estem intentant canviar és tot això, és la cultura, i la cultura no es canvia ràpid. La cultura és una cosa que ha trigat molt a construir-se i que trigarà molt a ser modificada. Anem bé fins aquí? Llavors, si entenem la violència com un iceberg, és a dir, com un ens que té una part que és visible i que estaria com a la superfície a la vista de tothom i altres parts que són que estan més amagades, que no són tan evidents, podríem dir que aquesta cultura que divideix i que promociona la desigualtat entre els homes i les dones ja és un primer nivell de violència en si mateixa. És a dir, la violència no sempre és una expressió explícita d'odi o de maltractament cap a una persona o de denigració o de menyspreu.
la manera en la que nosaltres concebem el món i com està estructurada la vida ja és una primera forma de violència. A partir d'aquí arribem a un altre nivell de violència que ja comença a ser encara més evident, que serien els comportaments masclistes i expressions de violència masclista que socialment entenem com a normals. Si ens anem un altre cop a la primera meitat del segle XX, això era absolutament normal. Ningú pensava que això era violència. Pensàvem que era la manera en què un marit ha de tractar la seva parella. I finalment, el que normalment veiem les persones i també les institucions és el que seria la violència masclista intencionada. Les expressions de violència que veiem al principi de la xerrada, com l'assassinat, les agressions molt concretes, els delictes sexuals, etc. Però si volem entendre l'origen de la violència masclista hem d'analitzar les parts que són menys evidents i menys visibles, perquè si no, no hi ha manera de revertir-la, és a dir, ens quedem en el treball pal·liatiu d'atendre persones, més concretament dones, que han estat víctimes de violència masclista intencionada, però no entenem d'on ha vingut aquesta violència. I per això la importància del treball amb els homes. I aquí arribem al quart punt. El quart punt és reflexionar sobre el fet que la masculinitat, si bé sembla que està plena de beneficis, d'avantatges i de privilegis, això pot resultar com molt convenient en un sentit material o en un sentit professional, però quan analitzem la masculinitat des del punt de vista del desenvolupament personal, des del punt de vista humà i des del punt de vista de les relacions humanes, això no és tan així. Per això diem que la masculinitat també té limitacions i té conseqüències que són greus tant pels propis homes com per les altres persones del seu voltant. Llavors, aquí us volia compartir una idea que va començar ja fa molts anys a promoure la filòsofa francesa Elisabeth Badinter, que és la idea que la masculinitat gira al voltant de 3 grans prohibicions o 3 grans no. El primer no és que els homes no hem de ser dones. Això què vol dir? Evidentment no vol dir que no hem de ser dones en un sentit literal, sinó que no hem de fer coses que la societat atribueix a les dones. No hem d'expressar-nos de manera femenina, no hem de ser sensibles, no hem de ser empàtics, no hem de portar els cabells llargs, amb arracades, amb vestits, és a dir, totes les coses que la societat atribueix a les dones, això nosaltres ho tenim absolutament prohibit i això és la primera norma per poder demostrar que tu ets un home de veritat. Aquí tenim un exemple d'una frase, és a dir, he intentat compaginar aquestes prohibicions amb frases que són pròpies de la cultura popular, com no siguis nenassa. Això és una frase, és una expressió que tots hem escoltat en algun moment de la vida i que és molt comuna. El segon punt és, la segona prohibició, més aviat, és no ser un nen. Què vol dir no ser un nen? Vol dir que no siguem vulnerables, que no siguem dependents, que no siguem fràgils, que siguem homes. I això fins i tot ho escoltem quan som molt petits, és a dir, fins i tot quan som nens, fàcticament, s'espera de nosaltres que no siguem nens, perquè els nens no ploren, perquè els homes no ploren. Llavors aquesta és una de les primeres ordres, un dels primers mandats que escoltem als homes des que som molt i molt petits. Per això no és tan habitual veure homes plorar ni a la vida de portes endins ni a la vida pública. Això no és a dir, no és un destí genètic que els homes tinguem més dificultat per plorar. Això té molt a veure amb l'aprenentatge que hem fet. I finalment, la tercera prohibició, o el tercer no, és no ser homosexual. I això té una trampa, perquè no necessàriament el que està prohibit és no sentir desig sexual cap a altres homes, que també, per descomptat. Però el tema amb no ser homosexual és no semblar-ho. Oi que tothom ha escoltat en algun moment algun home dient a mi l'homosexualitat em sembla bé, però no cal que estiguin sempre fent-la visible, no? Poden ser més discrets. És a dir, sembla per moments que el problema no té tant a veure amb el desig sexual homosexual, que insisteixo també i molt, sinó
amb el fet de semblar homosexual. I què vol dir semblar homosexual? Ser efectivament demostratiu amb altres homes, ser molt expressiu, fer coses que la societat considera que són de dona, fer coses que la societat considera que són de molta sensibilitat. Llavors, aquestes tres prohibicions, en el fons, acaben sent una mateixa. Totes estan relacionades, perquè si ens aturem a pensar quin és l'estereotip social de l'home homosexual, és un home, segurament, que s'assembla a aquest d'aquí. Sempre que veiem un home que s'expressa estèticament o actitudinalment de manera femenina, assumim que aquest home és homosexual. O, si un home està plorant, també dubtem de la seva virilitat. Llavors, són tres prohibicions que estan absolutament relacionades. I, de fet, si ens atrevem a pensar-ho i a revisar la nostra trajectòria personal com a homes, trobarem que hi ha molts moments d'altíssima complicitat entre homes que tenen a veure amb riure's de la feminitat o ridiculitzar la feminitat, especialment quan està sent expressada per un home, amb forçar els límits de la vulnerabilitat i fer-nos homes a costa de fer coses que són conductes de risc i, finalment, moments d'alta complicitat basats en l'homofòbia, com podem veure expressat en aquesta imatge d'uns nens que estan corrent el crit de maricón el último, com si el maricón del grup fos la pitjor cosa del món. Llavors és curiós perquè, clar, rebutgem sistemàticament als homes totes les característiques que la societat atribueix a les dones, però estem rebutjant unes característiques que en realitat, en un sentit de relacions humanes, són importantíssimes i ens resultarien molt útils. Estem parlant de la sensibilitat, de l'empatia, de la prudència, de les cures. Tot això és necessari per la vida, per la reproducció de la vida i pel sosteniment de la vida i pel sosteniment absolutament de tot. I nosaltres el que fem és rebutjar-ho. I això ens porta molts problemes perquè el que acabem fent és retallar i exagerar aspectes de la nostra persona, gairebé com si estiguéssim interpretant un paper. És a dir, nosaltres arribem al món i ens diuen aquesta part de la vida a tu no et toca, aquesta part de tu com a persona tu no la pots expressar, no la pots viure, no et servirà de res, no l'estimulis, no l'aprenguis, oblida-te'n i concentra't en exagerar totes aquestes qüestions, perquè aquestes són les coses que et faran tenir un valor com a home en aquesta societat. Llavors és com una mena de cercle viciós perquè els homes acabem com tota l'estona fent esforços per demostrar que som aquell home de veritat perquè els altres homes que estan igual de pressionats socialment que nosaltres no pensin que no som prou homes. Llavors hi ha un punt gairebé tragicòmic perquè moltes vegades els homes ens trobem en situacions en les quals semblem titelles i acabem fent el que els altres homes ens diuen o esperen que nosaltres fem i fem fer als altres homes el que nosaltres considerem que haurien de fer. És a dir, són com una mena de policia o fiscalitzadors del que fan els altres. O una mena de control en cadena, una cadena de la qual, com diu aquí, són víctimes i alhora són promotors. Podríem sintetitzar-ho pensant que sovint els homes som els nostres pitjors enemics. No ens fem bé entre nosaltres. Llavors, tota aquesta repressió, autorepressió, fiscalització i pressió constant per ser homes de veritat produeix molt de malestar. Molt de malestar, molta frustració, que això combinat amb la mala gestió emocional que és pròpia d'haver estat educats en la masculinitat, perquè neguem la importància de les emocions, de l'empatia, de la sensibilitat, de la comunicació amb els altres, tot això dona lloc a tres grans qüestions que són problemes de salut física i mental, dificultats en la relació amb les altres persones i conductes de risc i de violència. I aquí estem parlant de violència cap a un mateix, cap a altres homes i, més concretament en el dia d'avui, cap a les dones. Llavors, el cinquè punt té a veure
en pensar concretament el que ens preguntàvem al principi, quin paper tenim els homes en l'erradicació de la violència masclista? I el que jo proposo és pensar la violència masclista com un problema que en realitat és nostre. Perquè si entenem que la violència masclista és el resultat de tota aquesta hostilitat que se'ns inculca als homes des que som molt petits i de totes aquestes dinàmiques restrictives, repressives i violentes que tenim entre nosaltres, la primera cosa que podríem fer és assumir, acceptar aquest fet i preocupar-nos per fer-hi alguna cosa. De fet, és significatiu que en la xerrada d'avui hi hagi hagut un interès tan minoritari per part dels homes per escoltar aquesta xerrada quan ja el títol busca interpel·lar els homes i aquí realment n'hi ha molt pocs d'homes. No sé en les altres seus que ens estan veient per streaming, però ja ho preguntarem després. Llavors, tot això és importantíssim, tant si considerem que nosaltres hem exercit alguna mena de violència com si no. És a dir, no es tracta de fer-nos responsables de la violència masclista si considerem que som masclistes i violents i si no ho considerem, doncs quedar-nos asseguts a casa i esperar que el món se solucioni sol, perquè els homes tenim una responsabilitat com a col·lectiu poblacional. Quan una dona, tornant a l'exercici del principi, està caminant pel carrer i se sent insegura, aquesta dona no sap quins homes han exercit violència, quins homes no, quins homes senten desig cap a ella i quins no. Ella se sent insegura perquè està acostumada a que la relació amb els homes en aquest tipus d'espais no sol ser bona i que hi ha riscos que són reals i que ja hem vist a les estadístiques. Llavors, un altre punt importantíssim és trencar el silenci i és curiós perquè acabo de veure que el cartell aquest any del 25 de novembre precisament convida els homes a trencar el silenci. Trencar el silenci i sobretot deixar de cobrir-nos entre nosaltres pel bé de tothom, perquè moltes vegades som observadors, som persones que tenim informació que és greu i de vegades no la compartim, no la denunciem, no en parlem perquè que si el nostre millor amic, que si el nostre germà, que si el nostre pare, i tenim por de fer mal a algú que per nosaltres és important o amb el que tenim una relació d'amistat, però no ens adonem que amagant certes situacions i certa informació estem contribuint a que el fenomen de la violència masclista continuï funcionant. Llavors, us volia comentar un cas que tothom probablement ja coneix, però el porto a raó del tema del silenci, perquè hi ha un detall que als mitjans de comunicació no ha sortit gaire, només alguns pocs que han analitzat aquesta qüestió, que té a veure amb el silenci. Podria aixecar la mà la gent que tingui algun coneixement del cas Palicot a França, de les violacions? Vale, la majoria de persones o tothom. En tot cas, faré un breu resum per si algú no està al cas. Es tracta d'un cas de violació crònica, podríem dir, que va succeir durant 9 anys consecutius, entre els anys 2011 i 2020, i va consistir en la situació d'un matrimoni, un home i una dona del voltant de 70 anys, dins del qual l'home, durant aquests 9 anys, li va estar administrant somnífers a la seva parella, la seva esposa, i va estar convidant de manera sistemàtica homes desconeguts a través d'una xarxa social de cites espontànies sexuals perquè la violessin. És a dir, l'home violava la seva parella sistemàticament i alhora convidava homes desconeguts, homes que treia de les xarxes socials, perquè també violessin la seva dona mentre ella estava inconscient. I aquest cas va sortir a la llum no perquè la dona se n'adonés, perquè ella sempre que hi havia aquestes situacions de violació estava drogada i inconscient, sinó perquè algú va descobrir un vídeo a raó d'una altra denúncia que havia rebut aquest home per part d'altres dones. Llavors, el detall interessant d'aquest cas és que aquest home anava convidant homes desconeguts i alguns acceptaven la invitació a violar la seva parella, però alguns no.
I, de fet, en les seves pròpies declaracions, durant el procés judicial, aquest home, en Dominic Pelicot, va explicar que aproximadament un terç dels homes que ell va convidar a través d'aquesta xarxa social van rebutjar la seva invitació. Llavors, si fem càlculs, estaríem parlant més o menys d'uns 15 homes. 50 homes van acceptar violar la seva parella i 15 homes van rebutjar aquesta invitació perquè o no la consideraven apropiada o tenien por de ser descoberts o el que fos. Ara bé, cap d'aquests homes, cap ni un, va denunciar. 15 homes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 15. 15 homes no van denunciar aquesta situació. I la pregunta és per què? Llavors, els primers afectats per la violència masclista, per la imposició social de la masculinitat, podríem dir que som nosaltres mateixos, els homes. No en un sentit de més gravetat o menys gravetat, sinó en un sentit cronològic. És a dir, si els homes no estiguéssim educats en la masculinitat i no aprenguéssim tots aquests valors que són poc humans i que tenen més a veure amb la competitivitat i l'hostilitat, no hi hauria violència masclista. Llavors, hem d'aturar-nos a pensar que els homes d'aquesta socialització masclista som els primers afectats i a partir d'aquí nosaltres tenim el poder o tenim el potencial de fer mal a moltes persones, a nosaltres mateixos, altres homes i també a les dones. Llavors, abans de passar al moment de debat, que crec que ens quedarà molta estona, jo volia proposar la idea que tots els homes, en tant que socialitzats en la masculinitat i en tant que persones a les quals se'ls han inculcat aquestes idees, són portadors del que podríem entendre com una bomba de temps. És a dir, és com una bomba de rellotgeria. Tenir totes aquests aprenentatges, aquestes insensibilitats i aquesta propensió cap a la violència. Llavors, aquí tenim dues opcions. O bé, desactivem la bomba de temps, seguim a parlar-ne, tenim debats, ens preocupem, ens fem preguntes, o bé ens quedem de braços creuats i esperem a veure què passa. Llavors, amb això, si us sembla, jo us convidaria a passar un moment de debat i diàleg i si voleu podem aprofundir en qualsevol de les qüestions que potser no hagi quedat del tot clara o sobre la qual hi hagi dubtes. Us sembla? Sí? Super. Vale, doncs... No sé, vaig a mirar el temps. Vale. Preguntes, inquietuds... Sí, vaig passant el micròfon, no? Que si no, no se sentirà. Bon dia i moltes gràcies per aquesta xerrada. M'ha semblat molt interessant i, de fet, sempre que vaig a xerrades tan interessants penso com pot ser que no se n'estigui fent més difusió o més presència d'aquest tipus de contingut amb l'alta importància que tenen i l'impacte alhora que crec que poden generar positiu. I llavors això em porta a reflexionar i simplement no és cap pregunta concreta sinó una reflexió compartida amb vosaltres, que és el fet d'anar a buscar per què aquestes xerrades no es col·loquen a instituts on es podria fer com aquest impacte, no es parla amb famílies, en l'àmbit que sigui, ja sigui l'àmbit més esportiu o sigui l'àmbit més escolar o sigui simplement xerrades de barri en centres cívics i al final acabes, o almenys a mi em fa pensar que les persones que decideixen quin contingut de xerrades es fa no els interessa que aquestes xerrades es facin. Gràcies. És una molt bona pregunta perquè, de fet, és part de la casuística amb la que ens trobem els tècnics i tècniques que treballem en aquest àmbit. I la meva resposta breu i concreta és que a l'àmbit educatiu i a l'àmbit de les institucions en general no sol haver-hi voluntat de fer les coses bé. Per què? Perquè es prioritza impartir assignatures que potser són molt interessants però que no són tan necessàries per la convivència social i es dediquen realment poques hores i pocs recursos econòmics, però sobretot poques hores perquè realment no calen molts calés per fer sensibilització en temes d'igualtat i de prevenció de violència. Cal voluntat i que les persones tinguin temps. Llavors,
en aquest àmbit es reben moltes sol·licituds, moltes demandes per part de centres educatius que volen sensibilitzar l'alumnat, però això ho comentàvem de fet una estona abans de la xerrada. El que veiem sovint és que els claustres i les comissions d'igualtat moltes vegades tenen una manca d'implicació per part dels homes. Llavors, si la pròpia institució educativa o la institució del caire que sigui ja té problemes d'igualtat al seu nucli, és complicat que les coses, és difícil o impossible, que les coses es solucionin perquè vingui una persona un dia puntual a parlar mitja hora, una hora, 2 hores sobre aquestes qüestions. Llavors, jo diria que sí que falta voluntat per part de les institucions i també proactivitat per part de les famílies. Moltes vegades les famílies fan el que poden, però realment s'hauria d'estimular molt més la seva implicació en l'educació formal de les criatures i els adolescents, perquè les persones aprenem a l'escola i a casa. I al carrer també, però sobretot a l'escola i a casa. Jo tinc com una pregunta, no sé si us hi heu trobat, que quan parles amb noies de 20-25 anys és com, va, tio, un altre cop, vaya pesats, ja ens ho han explicat 50 vegades això. I què fem això? Perquè clar, estem al mateix lloc però és que ara ja no t'escolten. No sé. Vale. També una pregunta i també una situació molt repetida que ens trobem nosaltres mateixos. Jo parlo a nivell com individual, com a professional. El que sí m'ha trobat és que molts nois, adolescents, m'han dit que les xerrades o activitats que els han ofert al seu centre educatiu moltes vegades no els interessaven perquè parlaven únicament des del punt de vista de les dones. Per això considerem que és important fer activitats que interpel·lin els nois i els homes adults, perquè la veritat és que totes les persones ens agradi reconèixer-ho o no, quan no es parla de nosaltres o d'una qüestió que ens interpel·la de manera directa, les coses no ens interessen. I si tu ets un noi de 14 anys i t'estan parlant d'un assumpte que és tan complex com la violència masclista i la desigualtat, i a més t'estan explicant que tu ets el responsable de tot això, quan tu encara estàs aprenent de què es tracta la vida, és difícil que aquesta activitat o que aquest tema generi interès i és encara més difícil que tu te'l facis teu. Llavors, ara estem fent una xerrada de caire més aviat informatiu, però jo seria partidari de fer coeducació des de les primeres etapes educatives, és a dir, des de la primera infància, i introduir aquests temes des del principi de la vida. El que és complicat és intentar revertir certes creences fent activitats més aviat confrontatives i crítiques quan ja fem tard. És a dir, és trist, però jo soc creient que amb algunes generacions fem tard. Digues. Ja sé que anem tard, però si els donem per perduts ja malament, no? Clar, però moltes vegades les persones aprenem d'altres generacions, ja siguin les més joves o les més grans. I si no estem fent ni tan sols una bona feina amb les generacions més joves, les generacions que ja han après tot això del que hem parlat ho tenen encara més difícil. A veure, intentaré no ser tan fatalista. Es poden fer coses, però les coses jo crec que s'han de fer des de l'empatia i des de la comprensió, que, a veure, és un tema com molt polèmic, però empatitzar amb els nens i amb els homes que ells mateixos se senten també víctimes de tot aquest sistema. És a dir, el treball que realment funciona, o que si més no jo professionalment des de la pràctica veig que funciona, és el treball des de l'empatia. Si demonitzem tots els homes, i més concretament els homes que han exercit alguna mena de violència i no ens permetem seure i parlar-ne amb calma per explorar quines motivacions hi ha hagut darrere aquests comportaments, no és possible fer cap canvi. O sigui, no hi ha possibilitat de canvi si l'home o els homes en qüestió no tenen voluntat, però tampoc no hi ha possibilitat de canvi si l'actitud de les persones professionals que intervenim és confrontativa, és d'atacar i no és de comprensió i reflexió. I això de vegades costa perquè és un tema que desperta moltíssimes sensibilitats, sobretot a les dones, però també als homes, és a dir, els homes també. Molts han tingut experiències molt hostils per part d'altres homes,
I llavors a vegades costa explicar les coses en calma sense activar-te i parlar ja des de la indignació. Bueno, gràcies, m'ha agradat molt també la xerrada i m'ha agradat molt que l'expliquis tu, perquè les xerrades que fem sobre gènere en general o gairebé sempre estan impartides per dones. Per tant, escoltar-ho des de la teva veu m'ha agradat molt. Jo aquí vull afegir una cosa, que tampoc no és una pregunta, és una reflexió, que és, a mi em sembla que el que està passant és una falta de coherència. És a dir, els nostres fills i adolescents estan cansats d'escoltar el discurs del feminisme amb xerrades, debats, tallers, no interpel·len pel que deies tu. Jo tinc un fill adolescent i em diu, home, és que a mi em diuen que soc violent, i no soc violent per res del món. Per tant, no entren. I el que vull afegir com a concepte nou, que segur que ja n'hem parlat, és el tema de la coherència. És a dir, si en un àmbit que és l'escolar, si en un àmbit que és l'escolar, un àmbit que és el familiar, diem A, però després ells a les 4:30 comencen a consumir un tipus de recursos, un tipus de jocs, un tipus de... És una incoherència absoluta, per això no hi entren, perquè per un cantó estem dient que això no s'ha de fer, però per un altre cantó es socialitzen en uns entorns que no són els escolars, que també formen part de la seva educació. Tu has dit, s'eduquen a casa i a l'escola, i podríem dir, s'eduquen a través de la política, de l'administració, dels mitjans, del carrer, de la il·luminació. Per tant, si no hi ha aquesta coherència pedagògica, jo crec que no ens en sortirem. No afegiré molt més perquè estic totalment d'acord, soc fan 100% de la coherència i sí que diria coherència per part de les persones a nivell particular i de les escoles, però també institucional, perquè moltes vegades aquests dies estic parlant a nivell d'ajuntaments, d'òrgans de l'Estat, etc. Són dies que estan molt marcats per discursos i per activitats de molta consciència política, però després falta aquesta voluntat que dèiem abans que moltes vegades està absent a molts ens que haurien de dedicar-se a canviar en aquest sentit. Crec que se'ns ha acabat el temps així de manera... Sí, moltíssimes gràcies. Crec que ha estat una petita finestra que s'ha obert, que podem seguir explorant. Jo crec que un aplaudiment se l'ha guanyat. I ara que tenim més audiència, si haguessis de fer un tuit de la teva ponència, quina seria? Estarà gravada, la podreu consultar, és molt bona, mireu-la. El tuit quin seria? Jo diria que la violència masclista és un problema dels homes. També per ells? Sí. Doncs amb aquest hashtag, moltíssimes gràcies i segur que ens tornarem a veure. Gràcies per venir. Que bé, Super.